ens situem en els nostres barris per a disparar un poquet de traca, que fem soroll i el que traslladem és una miqueta d'informació, curiositats, anècdotes que ha anat escorcollant el nostre convidat. És Carles Hernández Coscollà, ja està així, el nostre traca de barris. Benvingut, Carles, de nou. Bon dia, què tal? Bon dia. Avui anem a... Coscollà, escorcolla. Escorcollar, l'Hort de Sant Abre. Escorcollar. Se m'acaba d'acudir, és que és una cosa d'estic. És un poeta. D'experiència. L'aportació de Ximo a este barri que volem, com fem sempre, situar en el mapa. Carles, on està exactament? Sí, anem a parlar de l'Hort de Sant Abre. L'Hort de Sant Abre, una illa d'Horta, no? Allò, bueno, i Nilo Tempore, fos, no? I Nilo Tempore, que, bueno, comencem per dir, situem un moment el barri i així se posicionem tots i comente d'on ve lo de l'Hort de Sant Abre. Mireu, este és el mapa del barri de l'Hort de Sant Abre. És una gran avinguda que creua que és Gaspar Aguilar, avinguda del cementeri, l'antiga avinguda del cementeri, per baix el Boulevard Sur, carrer Carteros, i dalt tenim tallant el carrer Venezuela. Això estem en el sud de València, estem en el districte de Jesús, i, curiosament, pel que deies del nom de l'Hort de Sant Abre, districte de Jesús de València, 5 barris que el composen: Sant Marcelí, Camí Real, La Rayosa, Creu Coberta i l'Hort de Sant Abre. L'Hort de Sant Abre no està a l'Hort de Sant Abre, igual que el districte de Jesús es diu Jesús per el convent de Santa Maria de Jesús, que està a Patrais. O sigui, ni el nom del districte ni el nom del barri estan al barri concret. Això ens ha passat en més barris que m'han comentat d'ací. Però fixem-se, si vegem este com si fos una forma d'un 1, no? Fa com un 1, pues en el cantonet este, ahí estaria l'Hort de Sant Abre, que és avui un parc que està en el cantó dels edificis que es diuen edificios del grupo de la Valvanera. Ahí n'hi ha un mercat de la Valvanera, pues ahí estaria el parquet, però ja queda fora a l'altra banda del carrer Carters. I això seria el mapa de l'Hort de Sant Abre. És un mapa que vegem que té molt de taronja, i això vol dir que n'hi ha molta finca, en alguns parquets xicotets distribuïts, i per tant, molta finca vol dir molta gent. I estem parlant de vora 18.000 persones que viuen al barri. En conjunt, el districte de Jesús té 52.000 persones, o sigui, pràcticament del doble que Teruel, i el barri de l'Hort de Sant Abre té no arriba a 18.000 persones. Curiós, que l'Hort de Sant Abre no està a l'Hort de Sant Abre. No està a l'Hort de Sant Abre, però afegis més coses. A l'Hort de Sant Abre tenim l'Associació de Veïns de la Creu Coberta, que tampoc està a l'Hort de Sant Abre. I també tenim el Centre Cultural de Safranar, que està a l'altra banda del barri de Safranar. Això quin regidor podríem aclarir-ho? O regidora? N'hi hauria que fer un gran tema. No sé si a Ramon Vilar, no? Ramon Vilar li tocarà ara participació i democràcia i tal. Doncs mira, que se posen a mapejar barris, perquè tenim Lucía Bermud, que també està en tema de pobles, no? Pues així també té un gran tema per a tractar. Que va ser l'alcaldessa de la Torre, per cert. Sí, correcte. Bé, deixem l'Hort de Sant Abre on està, que suposa que els veïns estaran molt contents d'estar on estan. Hi ha unes vivendes molt característiques, molt singulars. Clar, tot el món té en la ment aquestes vivendes. Quan parlem amb la gent de l'Hort de Sant Abre, te diu, ai, les vivendes de la Valvanera. No, les vivendes de la Valvanera són unes altres molt més humils, que estan on està el mercat de la Valvanera, però aquestes són les cases de la previsora. N'hi ha 44 grups de vivendes a València fets per cooperatives de vivendes dels anys 20 i els anys 30. De principis del segle XX n'hi ha 44 distribuïts per la ciutat i tenen noms molt republicans, no? Tenen noms com grup de vivendes 14 d'abril, grup de vivendes l'Amistat, grup de vivendes la Llibertat, grup de vivendes la Emancipació, i estan repartits per tota la ciutat. Tenim en Patrais el grup de vivendes Ramon Castro, que és el legislador que va fer una llei que ara sona brutal, no? Llei de barris obrers, projecte de llei de barris obrers, no? Això ho vegem ara i ho tenim. Bueno, doncs un dels grups de vivendes que van caure allà, grups de vivendes obrers, en una cooperativa de vivendes que es deia la Previsora. Per què la Previsora? Perquè les caixes d'estalvi, una de les caixes d'estalvi es deia la previsió, de la previsió, no? De tindre previsions, la caixa d'estalvis és la que gestionava un poc la cooperativa, i tu tenies que coordinar primer, arribar als 70 famílies que feien els 70 vivendes, que són ara el grup de vivendes La Previsora, i fixeu-se com estan ara, no? Tots els grups de vivendes de València s'han mantingut. El pilar més gran de la cooperativa de vivendes el parlarem fa unes setmanes, que fou la Finca Roja, però tenim tots aquests grups de vivendes repartits per la ciutat en un gran llibre que resumís ells, podeu trobar a les llibreries de la Generalitat, que és de Juan Blat, i esta en concret és 70 vivendes. I ara mateix em deia Sílvia abans de començar que ara valdran una pasta, no seran vivendes barates. Bueno, una d'elles,
la podies comprar en origen, als anys 20, per 3.000 pessetes, per 20 euros. Vale. Tu arribes en 20 euros i te n'anaves a casa. Evidentment, el preu no és el mateix ara que abans, no? Però fem-se la idea que en 3.000 pessetes tenies... N'hi ha molt poquetes a la venda, quan dius és un producte immobiliari que de seguida, perquè són, ja vegeu, són uns adossats en un encant arquitectònic. Això ho va projectar Borso di Carminati, segons tinc... Sí, n'hi ha un grup diferent que va fer. Al costat també està la cooperativa de San Fernando, que és una altra també. Sí, clar. Un nivell increïble i per menys de 350-400.000 euros suposa que no te pots fer en una referències en Rotterdam, en Frankfurt. És espectacular la cultura que tenim de cases populars en València. I també, referenciat a això, quasi tot l'Hort de Senabre són finques paregudes perquè venien també d'una caixa que era Bancaixa. Són les finques de Bancaixa que es van fer en un principi per a llogar i fer un negoci bastant fort, però després per una llei van tindre que vendre-les a un preu molt baix i molta gent jove va comprar vivendes d'aquestes de l'Hort de Senabre a un preu molt baix, 23-24 anys tenia la gent que comprava i clar, es van quedar a viure allà, entre altres uns pares van comprar una d'ixes. Molt bé, bueno Carles, ja sabem d'on eres i d'on vens. Els amants dels grafitis dius que tenen a l'Hort de Senabre com una espècie de Museu del Prado, no? Clar, si anem al creuament entre el litògrafo Pasqual Abad i el carrer Pedrones, ahí trobarem el que jo he anomenat el Museu del Prado del Grafiti a València. Tenim una barbaritat de murs, he posat un exemple, però estava dubtant, tenia una barbaritat de murs per a posar de grafitis fets sobretot per Miedo 12, també per Duque, però que a mi me va comentar una vegada este grafiter que estava grafitejant així, me va dir, no, és que nosaltres anem a trobades internacionals de grafiti. Aleshores, després convidem a gent d'Itàlia, de Polònia, de Mèxic, a que vinga a la nostra ciutat a fer grafitis. I, per tant, en aquest lloc n'hi ha grafitis de gent que ve d'altres bandes del món a fer grafitis ahí. I són murals enormes, que igual tenen, pues no que sé, igual 10 metres d'ample i 3 d'alt, no? Este és un exemple, són molt, molt xulos, molt impactants, molt futuristes, no? I està en un solar que jo proposaria, per favor, a l'Ajuntament o qui fora, que si neteges el solar, poses un parell de murs més, tens un atractiu cultural que no té el barri. És el barri de Paco Roca, del Premi Nacional de Còmic, per tant, també cultura visual. Repleguem els grafitis i tenim també alguns artistes més, com Martí en el barri, etc. Per tant, cuidem això, que tenim un barri que no té ni església, ni té places importants, ni té grans coses, doncs té aquesta referència. Una altra proposta. Per als nous... Per a Maite Ibáñez, de l'Acció Cultural. Maite, així tens una proposta. Quina proposta més xula. I a més això que tu dius, que siga Paco Roca fill del barri i té dimensió absolutament internacional. Parlant de dimensió internacional, saps que hi ha immigració ben singular i me diuen que una comunitat sikh arribada del Punjab, de la Índia, molt potent, no? És increïble com està fa pocs anys i aleshores de repent ixen a fer les seues festes que fan uns perfums molt grans, van descalços i porten uns camions molt colorits i clar, de repent la gent va veient una comunitat de la Índia que ve, però també tenim per exemple una pastisseria del Pakistan, tenim una barbaritat de kebabs en tot el que és l'avinguda Gaspar Aguilar, tenim i sobretot este supermercat molt curiós perquè es diu Supermercado Taj Mahal, perquè s'ubiqueu, està just al costat de la parada de metro de Patrais, on estava la tenda Walco antigament de música. Este Supermercado Taj Mahal, fixeu el que diu alimentació i drogueria, bé, fins ahí normal, però després carniceria halal, que és àrab. Després, producto nacional, és d'ací, pakistaní, indio, asiàtico, latino i africano. Com ho han fet? Per favor, és la volta al món en un supermercat. Clar, cada ultramarinos, això que es deia ultramarinos, però és que cada corredor del supermercat, cada corredor és un continent del món. Els productes de Pakistan en un corredor, productes de 1.000 milions de persones per cada corredor. Tenim allà un supermercat que resumís molt bé tot el que són els carrers Costa i Borràs, Agustina d'Aragón, Venezuela, que estan farcits de molta immigració nouvinguda i que fa aquestes propostes tan xules com aquesta pastisseria, que abans era de tradicional valenciana i ara és de productes pakistanis, que és molt xulo provar aquestes coses al cantó de Llanera de Ranes, en Gaspar Aguilar. Vols dir que si jo faig una recepta d'estes aixina més internacional, si vull un ingredient exòtic... No, i més barat.
Perquè, per exemple, n'hi ha herboristeries que per un pote de taín, per exemple, te cobren una pasta, o per curri, però allà vas i t'emportes el de quilo per igual molt pocs diners. Aleshores és una bona proposta. Supermercado Taj Mahal. Dius que hi ha un cementeri britànic a l'Hort de Senabre? Clar, és enfront del cementeri general de València, n'hi ha este cementeri britànic que coneguem, però que pertany a l'Hort de Senabre, és l'última cunya de l'Hort de Senabre. És un cementeri fet perquè així venia molt de ferroviari anglès a fer com a enginyer, diguem-ne, al segle XIX, pels voltants de València, per a controlar com se feien les vies del tren, les primeres vies del tren. Clar, quan ells morien, s'anaven quedant soterrant-los així, i la corona britànica va comprar estos terrenys enfront del cementeri de València, perquè, clar, ells són protestants i també volien tindre el seu cementeri, no? Compren el terreny i comencen a elaborar-lo. És un cementeri molt bonic. Jo vaig estar quan se va obrir per una proposta que feia Desayuno con Viandantes i està molt, com vegeu, és molt vegetal, i també té aquestes tombes que estan a ras de terra, que les veus així com els típics cementeris londinenses o parisencs, que estan ahí com no de forma regular, no? O sigui, una tomba així, un passetget, una tomba allà, no? I s'obre poques voltes. I clar, ara el problema està en el Brexit. I ara tenim una propietat britànica enfront del cementeri general. No sabem si... Això és terreny britànic? No sabem fins a quin punt, no? Perquè clar, si tu compres una propietat britànica, si tu compres un cotxe britànic i el portes així, fins a quin punt això afecta, doncs afectarà impostos o afectarà... Igual l'Ajuntament de València voldrà comprar aquests terrenys perquè no els afecti, etc. Aleshores, ara hi tindrem un pollo que és com afecta el Brexit. Ningú ha parlat d'això, però el cementeri britànic... Apuntant esta secció. Possibles marrones. Què tenen el cementeri britànic? A veure si el Brexit els afecta o no els afecta. Seguim passejant per l'Hort de Senabre. Quina vidilla trobem al barri? Moltíssim. D'activitat o cultural? N'hi ha un carrer que jo li dic la Milla d'Oro, que és el carrer Pedrones en 1 de maig, on hi ha una concentració de llocs, el bar Bados, tenim, per exemple, també el bar típic Cuenca, que és ahí tota la vida, el Granadino, la plaça Julio Verne, en Horxateries, una vida tremenda de divendres i dissabte per la nit. Està ple, la xurreria Piloto, que es deia també, està tot concentrat allà en poc d'espai. Després comerços molt xulos, com per exemple Gràcia Gràfica, que té el carrer Beethoven. El carrer Beethoven és un carrer molt peculiar perquè és un carrer que té 4 perruqueries. En un mateix carrer molt xicotet tenim 4 perruqueries i al costat també tenim el bar Beethoven, que a mi sempre m'ha fet molta gràcia perquè jo vinc del món de la música, és tindre el bar Beethoven al costat de casa. Jo sempre pensava que si entraves allí sonava sinfonies de Beethoven o sonaven sonates, no? Pues no, és un bar normal, el que passa que està en el carrer Beethoven i al costat està Gràcia Gràfica, que també fa disseny, ha fet escultura, i és una copisteria també, no? I és molt xula de veure i de visitar, no? Aleshores, totes aquestes coses estan en molt poc de terreny, no? Al costat de l'escola Sotomico tenim allà tot aquest conglomerat de restaurants, de bars, de llocs per anar, que no t'esperes en el sud de València, al costat del Pub Brasas també, que és molt mític, en un espai reduït de terreny. I el vius, no? Clar. L'Hort de Senabre. És molt reivindicable, perquè la gent que no és d'allà no el visita, no? A no ser que vagis puntualment per alguna cosa. Això es tracta en la secció també, entre cada barris, no? De descobrir racons i barris del Cap i Casal. Quina vinculació en el barri tenia, que ha faltat ara recentment, desgraciadament, Antonio Cabrera, l'insigne poeta que estava, València d'adopció, no? Sí. Ja des de fa molts anys. Estava pobret després del bac que va pegar, molt malet. Però quina vinculació té en el barri? Ell va poder viure allà en el barri els últims anys i aleshores és un orgull per al barri perquè un poeta tan important que ha escrit Corteza d'Abedul, per exemple, i que també aprofites, que està a la Rambleta, el parc de la Rambleta estava al costat, i és un poeta de l'observació, un poeta que quasi pareixia com un esperit japonès, esto és de mirar les coses atentament i només de l'observació de la natura traure poesia, i jo crec que és una passada molt reivindicable com a poesia i justament que va faltar fa poc en el record, jo crec que l'Hort de Senabre hauria de tindre també una consideració cap a ell.
Altre apunt. Altra reivindicació. Quantes hem fet? Una barbaritat, no? En un rato. Visca l'Hort de Senabre, clar que sí. Amunt l'Hort de Senabre. Gràcies, Carles Coscollà. No sé si vindràs a visitar-nos ara que en el final de l'estiu, si vens un altre dia, genial, i si no, que passes bon estiu. Igualment. Que ben merescut ho tens també, que ho saps. Ho intentarem. Gràcies, Carles. Bé, fem una pauseta i tornem amb una exposició meravellosa que estarà oberta fins al pròxim mes de setembre. En efecte, que ens demostra, per exemple, entre altres coses, que en qualsevol telèfon, smartphone, telèfon mòbil, hi ha més potència d'ordinador que l'ordinador que va portar a Armstrong, Aldrin i Collins a la Lluna, a l'Apolo 11. És al·lucinant o no? Descobrim això i més curiositats de la ciència i de la tecnologia en un minut.